Barcelona. A l'altre costat, això és absolutament Rodrigo. L'ha vist molt bé Cancelo. Pica Rodrigo. Arranca des de l'esquerra Rodrigo. Va al del València. Rodrigo que se va del primer. En la frontal de l'àrea Rodrigo. La pot pinchar Rodrigo per a Nani. Luis Carlos Almeida d'Acuña Nani. En una contra del València, la troba molt bé Cancelo per a Rodrigo. Rodrigo extraordinari. Se'n va per velocitat del seu parell. Se frena. Veu l'arribada al primer pal trencant de Nani, que caboteja molt bé lluny de l'abast d'Andrés Fernández, que només pot veure com la pilota va dins de la porteria. Empat al València en el 9 de la segona, en el 54 de partit. Ha marcat Nani. València Nani 1, Villarreal 1.